Té la paraula la senyora Marta. Gràcies. Jo subscric plenament tot el que ha dit Josep i tot el que ha dit Pere. Em sembla que no... No sé, és que la veritat a mi m'ha sorprès, Josep, és veritat que abans ho havia comentat, segurament el tema de la moció de Franco ens fan alguna jugada. Jo la veritat no ho esperava. Podia no esperar-me el vot, el sentit del vot del Partit Popular, o podia no esperar-me la defensa en favor o en contra, però això, comparar un dictador que va matar gent pel simple fet que no pensaven com ell, és a dir, una persona que va accedir al poder després de guanyar una guerra de manera totalment injusta, que va establir un règim dictatorial i que ell era prou per a decidir qui podia viure i qui devia morir, comparar això en què tinguem així en Algemesí un carrer que es diga Avinguda del País Valencià, em sembla que l'única cosa que fa és retratar els 11 membres del Partit Popular d'aquest Ajuntament. Perquè mira que els costa despullar-se d'aquestes coses. Es costa despullar-se d'allò que, honestament ho pense, serviria per a, efectivament, demostrar i consolidar que vostès són un partit democràtic, però a més demòcrata. Perquè no és el mateix ser democràtic que ser demòcrata. Vostès són democràtics perquè concorren a unes eleccions per accedir al govern, perquè així no són com estan establertes les regles del joc. Però el que és demòcrata és el que es creu la democràcia i el que la practica. I utilitzar com a excusa no hem votat a favor la moció de retirar-li aquests títols a Franco perquè vostès no han votat la moció de llevar-lo del País Valencià, és agafar-se, com diuen en castellà, a un clavo ardiendo. I és demostrar el que veritablement són. Perquè jo crec que aquesta moció no té discussió alguna. És que no té però. És que este senyor era un dictador que matava a persones que no pensaven com ell. I així, ningú partit polític des que estem en aquest Ajuntament matem a ningú que no pensa com nosaltres. Fem ús de la paraula i no de les pistoles per a defensar les nostres idees. I a vostès els aniria molt bé, d'una vegada per totes, despullar-se de tot això i demostrar de veres a la gent que vostès són un partit no només democràtic, sinó també demòcrata. I que ja no comparteixen tot això. I que això forma part d'un passat fosc, negre i penós de la història d'Espanya, del qual la gent que és de dretes, perquè té una concepció del món liberal o conservadora, no té res a veure en tot allò. I jo entenia que el Partit Popular era això, un partit de dretes demòcrata, però després de veure aquesta jugada tinc els meus dubtes. Tinc els meus dubtes, perquè vostès el que tindrien que haver fet és sumar-se a aquesta moció, que això hagués estat aprovat per unanimitat, i jo crec que tots els ciutadans d'Algemesí això ho hagueren entès i ho hagueren aplaudit. Però després d'embarrejar això del País Valencià amb llevar-li els títols honorífics a Franco, jo avui tinc els meus dubtes de que vostès siguin demòcrates. I són dubtes que estan recolzats no per una opinió meva, sinó per el que vostès acaben de fer. Jo li pregue al senyor Enrique, com a portaveu del Partit Popular, que es replantegi el que ha fet, que si vol presentar la moció de llevar País Valencià el que vostè vulgui, que ho faça, però no a costa dels títols de Franco. No a costa dels títols de Franco. De veres, els ho dic de veritat. Facin, recapaciten, facin un exercici de reflexió profunda, que crec que el necessiten, i sumen-se a això. Gràcies. Bé, bueno,